Ja hem arribat a les cabanyes. Va, anem a buscar en Josep, que ja el devem tenir aquí. Sí. Josep! Ja m'entén aquest home, Josep! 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 Ah. Aquí dins de la meva sala puc estar aquí. Què voleu vosaltres? De què aneu? No, home, venim a gravar un vídeo. Ah, pensava que eren els de la forestal que venien a donar permís per fer foc. Ah. Perquè tinc de desmuntar tot això i ara no puc treballar perquè no puc fer foc. No, no, de moment nosaltres forestal no, gravar una mica tot això que ha fet. Ah, I amb tot aquest tinglado que hi ha muntat aquí. Com que els he vist tots dos iguals, l'últim... Ja s'ha malfiat, eh? Dic, hòstia, en veus un o en veus dos? Com que ara ens haurem de moure per aquí aquests terrenys, li portem una camiseta al programa, què li sembla? Vull, això, home, bé, home, molt bé. A vostè, què? O no? Sí, sóc una mica més guapo. Aquest. No, això sí. No gaire més, però una mica més. Vull dir, què posa, què posa? Què posa? Sí, no, sóc en Josep i estic grillat. Hòstia, tu. Estem grillats tots, però no? Qui és en Josep? Jo? Sí, home, clar. Home, ben grillat no hi estic pas, perquè he fet una cosa que no havia fet mai ningú. No, no, això sí. He fet disfrutar la gent gratis, que això ja no existeix. Exacte, avui en dia fan pagar per tot. El que passa és que sóc un artista fracassat perquè ja ho he desmuntat tres vegades. Tres, ja? Tres, aquesta és la tercera i l'última. Perquè aquí ja m'hi he fet bé i aquí ja. Sí, no? Home, marcant tipets, home, ja està bé, home. Yeah! Oh, Salva, aquí tinc el forat aquí. Tinc un forat aquí que hi estic més bé, que estic bé perquè ningú m'hi veu aquí. Va venir una dona que pesava 100 quilos i va voler seguir la seva mainada i el seu home. Sí. I com va ser dalt, no tirava ni endavant ni enrere. Va quedar encallada. Ara, en vez de rebentar el laberint, tu, rebentar el laberint, com va veure el forat, va sortir com si, com un gos. Va sortir igual com un gos, com està tancat. Hòstia, aquella dona estava ben espantada. Ah! Ara, doncs, veus aquí? Sí. Doncs encara estem arreglant la font aquesta, perquè resulta que suposo que quedarà això. Almenys tindrà un record que ja hi ha tingut un lletero que diu recordant el Garrell. Que a mi ah, diuen sí. El Garrell. El Garrell? El Garrell. I de què ve això? De què ve? No sé, Garrell vol dir anar pues, però encara gràcies de marxar per sedar. I doncs mira si puc conservar una mica això per tenir un record de lo que hi ha aquí. El que... Home, això almenys, veure, com aquesta pedra ja quedarà aquí. No, i ara aquí... Veig que encara estan fotent aquí un... Sí, home. O això ben parit, això, eh? Home, és que passa, tinc un noi que m'ajuda. Ara ho he aprofitat perquè hi ha un noi que m'ajuda aquí. Home, és que això tot sol... I ara m'ha animat, ara torno al 100%. El dia que havia desmuntat tot, vaig quedar una mica així. I dic, hòstia, aquesta vegada no m'ho pensava. Clar. Però ara amb aquest noi ja torno al 100% i ara aquí no sé què. Què farem? Aquí veus, aquí he fet uns escalons. No, la gent no es cardi dalt a baix, no, eh? No, per poder caminar bé, tu. Veus? No havia fet mai de plata i ara... Ha hagut de fer de tot. Sí, veus? Sí. Veus? I ara aquí estic jugant amb l'aigua, perquè aquesta aigua ve d'allà dalt. Ei. I la faig passar així... I baixa tot l'hòstia. Home, baixa poca, com allà, veus? Com allà, tota l'aigua que sí. Corre. La baixa baixant a dalt per aquest costat, clar, i torna a anar a la bassa. I per aquell costat la vaig baixar per l'altre costat i torna a anar a la bassa. I ara d'aquí, de la bassa irà cap aquí, cap allà, i serà més gran. Home, quin pomat, i he passat una quarta part de la meva vida, jo. Quants anys? 45 anys que remeno per aquí. Déu-n'hi-do. Per aquí no vaig començar allà a la cova aquella. I ara baixarem d'allò baix, ara baixarem d'allò. Però així, ara hem de pujar cap a dalt? Home, si vols baixar, hem de pujar, no? Que ha comptat bé, quin jovent també, hòstia, tu. Pensava que només em fotia jo de d'allò. Sí, collons, si vols baixar, hem de pujar, no? Sí, sí. Doncs pugem i ja està, hòstia, tu. Collons, em fareu perdre la paciència. Es quedarà baix, que pesa 80 quilos. Tant que poden donar 5 euros com fotre't un compte puny. Vull dir que aquí m'he trobat en tot jo. Eh? Sí, sí, sí. Però quasi bé que en aquestes cases s'hi pot viure, no? Aquí, fotre't. Home, n'hi ha que s'hi han quedat a dormir per aquí. Ah, sí? I ara resulta que, com us he explicat, la tercera vegada que ho faig això. I abans tenia una casa gran i va ser el meu problema que m'hi van instal·lar gent per sota. I vaig haver de plegar, vaig haver de cremar tot perquè si no em maten, tu. Vaig tenir els burros i cabres i... Me'ls engegaven i em diuen, m'han fotut dos cotes de punt i ara s'ha acabat el rotllo. Dic, vosaltres no jo. Llavors, ara si us he fixat, totes les cases són petites. N'hi ha 8, però són petitetes. Per què? Perquè no s'hi puguin instal·lar. Clar.
De tant en tant veig que també hi deixen, alguna... Ah, sí, home, aquí, si no llampies això, si no llampies ja no s'hi podia venir aquí. Oi, ara aquí, des d'aquí, ja, aquesta finestra té unes bones vistes al mar, home, eh? Home, collons, aquí, ara perquè ja... Ara aquesta bassa es va emplenant. Ei. I ara tinc de llampiar-ho i es va emplenant aquesta bassa, però vull dir que... Collons, jo aquí... Qualsevol se'n va a la piscina, eh? Home, aquí m'hi puc banyar, ara perquè... Què fa, si foten calçotets aquí? O conill. Sí. Estan ben grillats tots plegats. I què vols fer, eh? Cago en Déu, si pots passar un rato bé, no te'l passi pel malament. Bueno... Així ara baixem, no? Sí, home, ja t'ho he dit que... Per baixar s'ha de pujar primer, no? Érem a baix... Volia baixar sense pujar. Vull dir, aquell on té? Que n'hem perdut un. Que ens l'hem perdut per aquí. Ara veus que està gras, si no tira. Si hagués estat abans que hi havia el laberint, no hauríem d'anar a buscar el bomber. Jordi! Ja vinc! Hosti, Josep, cansa molt això, eh? Sí, home, ja em vols contar si cansa. Va, per aquí. Quan t'entretens mig... Quan tinguis la meva edat, ja faràs. 75 anys tinc jo, ja. I ja ho veu... Es conserva bé, però... I a més em vaig trencar el tendó d'Aquiles fa 8 mesos. Oh, collons. Vaig trencar el tendó d'Aquiles, vaig estar 3 mesos sense caminar. Oh, ja se'n va poder estar. Ja torno a estar. Ja torno a estar al 100%. Està traçant, ara, sí, eh? S'enfila pels arbres, també, o no, Josep? Home, abans sí, ara no. Amb les lianes. Home. I amb els micos. Sóc interessant, una mica descafeinat, però veia. Una mica l'àdic, no? Sí. Home. Hosti, ben parides aquest parell de torres, eh? Sí, home, tu. Aquesta és la primera que vaig fer, aquesta. I allà dalt has de tocar la campana, no? Sí, esclar, puges i toques la campana. Ah. Sí. I vostè s'enfila aquí o no? Tu de què vas, tio? No sé. Si ho he fet jo bé, ben enfilar, no? Com ho he fet per posar el pol? Ah, bueno, esclar. Els he fet, els he posat des d'aquí abans. Ja conyeu, també. Molt ben trafats i molt d'allòs, però... que t'hem quedat alguna de tant en tant, no? Com vols que no pugi, així d'allò? Encara hi puc pujar, ara, si vols. Tu ja què trigues? Que sóc el primer pis! Segon pis! Tercer pis! Quart pis! Quin pis! I sisè pis! Josep, els hi fa petit. El Garrell d'Argelaguer! Oh! Eva! Prou, que baixarà! Ui, és guapo! Però serà l'estrany que moguent-se així es mantingui tan... Home, fa molt això, perquè està tot lligat. Això si fes així... Llavors ja podria seguir més perillós. Però si t'hi fixes, fa molt, fa així, ja fa així. Així sí. Ah. I d'allò. Aquí encara en queda un tros que és autèntic, aquest. Aquest encara està tot com abans. La llàstima és que ara no té gràcia l'obrir perquè surt d'aquí i ets a fora. En canvi, abans havies d'anar fent voltes amunt i avall i la gent s'hi cabrejava aquí. Hosti, Josep! És molt complicat, passar per aquí. Home, no. A mi no, per vosaltres sí. Hosti, tu... Esteu acostumats a passar per l'autopista, vosaltres. Ara. Oi, encara que et fan pagar peatge. El paga vostè el peatge o no, Josep? Jo no, perquè... Aquí no hi ha peatge, aquí. Aquest jovent d'avui dia els tinc acollonits. Aguita com bufen. Déu-n'hi-do, Hosti, però... Vull dir, aquí, esclar que és una mica pesat entrar, vull dir... Home, és gros, això, també, eh? Això té un quilòmetre de la brina. Collons. Si el seguissin tots, potser sigui friu, de veritat. O potser sí. Ara encara no hem fet gaire res. Si el voltéssim tot, una mica ràpid, ja, llavors sí que bo friu, de veritat. Principalment el jovent, aquests que corren amb la litrona. Sí. I amb el porret, eh? Sí. Aquests aquí penso que són els que em van motivar a fer això, per tocar-los els collons, perquè són els que em venen a aixafar les coses. Ah. I vaig dir, dic... Ara, aquí dintre, Felip Areu, com se'n diu, Filipà? Filipà. Doncs Felip Areu de veritat, aquí. Ah. I llavors n'hi ha que es posen nerviosos, xafen per aquí, xafen per allà. Però jo,
ho torno a tapar i llavors li destapo un altre pasto i quan venen aquí ja no és igual. I aquí pot més, és, eh? És una garra que tinc jo amb ells i això, vull dir que també em motiva fer coses. Però, perquè els engegaven, el burro li feia fumar porros i tot. Amb el burro, sí. Ara que un dia em va quedar embolat de coses amunt que no va tenir... El defensava aquell burro. Ara, si jo comencés aquí a l'hivern a fer foc, portàvem el litrona, començava a fer algun porrete aquí, aquí no iria ni una quarta part de lo que hi ha. En Cardener baix, jo, eh? No, no, a Tiramont. Tiramont i el... Aquí hi havia una altra barraca dalt i ja no hi ha. Guaita, aquí encara n'hi ha un tros de guitarra. Que passa que el que ha pujat primer, Josep, és el que pesa més i ens ho desfocarà. Molta gent es pensa que això són quatre fustes mal posades. Però no, no veuen que aquesta barraca està ficada dins d'aquest tronc. Collons, és fort, això, eh? Això és fort. La casa és forta, Josep. Aquí és un roure, això, eh? Si no va, si... És difícil que aquest roure marxi. Si marxa el roure, es marxa la casa. I ara, mira't. No sé, aquí dins ara hi fot, de moment eh? Això va aguantant així. Té línia el telèfon aquest d'aquí dins o no? Línia directa. Tu aquí ja pot nevar i internet, pot de tot. Per internet, si vols pots comunicar per internet. Té ADSL, eh, Josep? No n'hi ha cap d'escultura que tingui... Que volti d'aquesta manera. Déu-n'hi-do com gira, Josep. Ei, home, tu. Bé, avui en dia tothom està ben girat, ja va bé que giri això també. Sí. M'agradaria que estigui aquí penjat. Ja, això. I també va cap... donar moltes. Fila't aquí. Cap per avall, no? M'hi enfilo o no? Enfila't aquí, aguanta't. Allà, i jo faré voltar. Encarteré baix, Josep. Va, va, provem. No encarteré baix. Mateu, això. Tu però se'ns n'empapada. Perquè jo no havia vist pujar mai ningú aquí, eh? No? No, perquè no, no estava previst, això. 45 anys ja hem hagut d'esperar, Josep. Tu, no estava previst, això, eh? Ja em fes rodar tot hòstia, ara. No. Sí, home, sí. Josep, eh? El mataré, eh? No, eh? Xavi, home, estava els fots, tu, també. Espera, espera. Josep, que jo tinc vèrtic, eh? No, home, no, collons. Sí, home, que m'estic mareixant. Josep! Ja veiem com es baixa aquí, que algú m'agafi, eh? Sí, ara t'hauré d'explicar com se baixa. Està... Ets com un nen gran, eh? Com un nen gran, sí, això m'agrada jugar a mi, tu. Està ple de joguets, no? Ja vols fer la vida, s'ha de fer mica en broma, si no malament. I té un museu, no, aquí, també, Josep? Sí, el museu el tinc avui cap a l'altre costat. Haurem d'anar-hi, no? Anem a guaita passant per aquí, que hi ha un tros de laberint que és intacte. Anem. Hi ha un tros de laberint aquí que... Som-hi. Cap al laberint, tu, doncs. És tot el laberint, és tot el laberint. Aquí encara està intacte, aquest tros. Està intacte, què, eh? Sí, aquest tros, a veure la bardissa... La bardissa ja ha crescut per sobre, i aquí... Ui, ja veus. Ara, i tu? És clar, aquí no tots fa mai la sortida, aquí, eh? No, aquí hi ha un tros de laberint que està intacte, aquí, eh? Ah. Sí, és petit, això, per passar, no? I, home... Collons, aquí t'hi perds, aquí la gent tenia problemes, eh? Ui, ara si pas on som, Jon. Ah. Ah, m'ho diu, aquestes portes són tamany nanito, eh? Collons, jo sóc petit. El mateix fet, recolleixo la basura. I ara la deixo aquí. Qualsevol rato la vindré a buscar amb una bossa. Molt bé. I d'això, aquí, encara hi queda... Ja amb... La caseta aquí. Posarem aquest tros, doncs. I, home, aquí molts ja han deixat la petjada aquí. I aquest què diu, hosti, aquest està... Ben... Aquest, no sé, diu, los mejores sitios de nuestra mente, de mente, supuestamente consciente del inconveniente de otro. Estava aquí venint amb tota classe. Aquí, això són... és internacional, això. Aquests no són els de sí. Tu, Josep, són aquests. Ja, això sí. Que és que volen arreglar Espanya però sense quedar res. només passant-s'ho bé. Pugeu, que teniu por, què? Teniu collons de pujar aquí? Aquell tavèrtic, en Jordi. Teniu, el que teniu és molt de cuento. Jo no sé si pujau, dic en sèrio. Va, puja. Eh? El que teniu és por d'envoltius. Sí. Ara massa ben trajats, no? Com hem de pujar, Josep? Ara va, puja per aquí cap amunt, ja pugui. No, puja per entre càmeres d'aquest. Si puja un ha de pujar l'altre, no? Va, tira amunt. Collons. Va, puja. El Josep, el que tinc collons, ho dic en sèrio. Collons, hasta les tortugues i pugen aquí. Aquest dia vaig trobar una tortuga aquí dalt. Entra la gallina. Colla, ja canta, m'acaba, si no... Puges o no puges? No puc baixar, eh? Aquí és una llàstima, perquè allà n'hi havia una altra torre. Hi havia una casa allà. Ei. Era molt ben parida. Hi havia una caseta amb una torre, que potser feia 25 metres. No, 20 metres feia aquella. No era sí. Pas tan alta, però... Allà la gent, quan venien, entraven per allà i ja es ficaven dintre el laberint.
Així és ara aquí aquesta torre que feia 30 metres, ara tot just estem a la meitat, estaríem, sí, no? Sí, home. L'altre se'ns ha quedat a baix, que és una gallina. Sí, això. N'ha pas tingut collons de pujar. Tu, vull dir, i allà aquelles dos es veuen escapçades, també, sí, no? Sí, també ho vaig desmuntant. Sí, ara. Jo vull dir aquí, veus, ja està... Estem a la meitat, aquí, eh? Sí, home, aquí ja, pujaràs bé, tu. Aquí també té bona vista. Si no pujo, què seria, una gallinassa, no? Home, aquí, hòstia, tu, aquí... Collons, aquí és fàcil, també. Aquí sí. Grilla menta! Oh! Llavors aquí tinc una cova que, com plovia, no sabia què fer i venia aquí a treure terra i això no hi havia un escar d'aquí i vaig anar trencant amb l'escarp i la maceta, anar-ho trencant i anar traient terra. Volia saber on t'arribava tot això. Això almenys té 12 metres de fondo, eh? Carai, tu. Oh, i aquí, aquest tros d'aquí, sí. Aquest va ser collonut aquí, veus? Ei. Aquí ja no, hi tenia el port senglar aquí, però ja se l'han emportat. Aquí hi havia unes botes amb uns pantalons i allà hi havia el cap del port senglar que l'han arrencat, és aquell que us ensenyat que és allà. Sí. Sempre hi ha algun per sota d'això. I ha estat aquí 5 o 6 anys aquest cap i l'última hora se l'han emportat. Bueno, hi tenia les botes aquí i van venir dues dones de Banyoles i amb el mòbil, hòstia, van guaitar aquí i van veure els pantalons i les botes i es pensava que hi havia un home mort. Aquí tinc les cavernes. Hi ha la meva caverna aquí. Caverna. Com plou, me fico aquí dins. Ben fet. Aquí que no plou ni aquí. Veus, aquí tinc el museu, aquí. Aquí va ser com vaig començar fa 45 anys la història. Ah, collons. Això és el principi, això? Sí, era el principi. Veus, ara aquí tinc trossos de diaris i coses. Ah, està bé. Ara aquí tinc l'inxo. Tinc un inxo aquí, veus. Eh. Hi ha un forat allà amb una creu que diu que descansi en pau. Oh. I tinc un tros de guix com el dia que em vaig trencar els lligaments. Sí. Ara tinc el tros de guix aquí dintre l'inxo ja. Ja hi he deixat el d'allò. Hem de deixar una resta. Sí. Tu podem jaure, no? Tu, i aquí tinc una trampa aquí. Què és això? Que la gent no sap el que és això. I resulta que venen la gent aquí i els tinc una trampa preparada. Per exemple, jo em fico dintre el bocoi i com sí. Venen els turistes. Cap on Déu, ells agoiten aquí tot això i no estan pendents d'això. Això que aquí diu, aquí descansa l'artista, però no s'hi fixen. Jo em fico aquí dintre i llavors si ve algun despistat els hi foto un susto i ja d'allò. Aviam si tenim la llet que passi algú i aviam si el podem emprenyar. Sí, ara avui és dissabte, bueno, diumenge, el dissabte i el diumenge és com ve més gent. Hey. Aquí sempre n'hi ve algun. Tu i aquí què és? Pots jaure aquí? Sí, home, sabeu aquí jo... Estem cansats nosaltres. Collons, Josep, que ara t'aquí dintre. Sí, home, jo ficaré aquí dintre per si ve algun... Nosaltres marxarem, que no ens veus si veuen aquest preu, marxarem i si passa algú, com que ja el sentiràs, li cartes l'espant. No, no, quedeu-nos igualment. No, us quedeu aquí. Ah, ens quedem aquí. Com si no sabés res. Ah, això. Ja jo fico aquí dintre si ve algun turista, llavors... Vols que t'ajudem a ficar-te dintre? No, t'has de collons, tu. Déu, com que per què m'has d'ajudar? Igual com allà a la torre aquella. Si pujava a la torre, collons, si ho he fet, vull dir, pujo, no? Doncs aquí si he posat això és perquè m'hi puc ficar tranquil·lament, no? En cardeu cada una, també, Déu-n'hi-do, eh? Va, doncs, nosaltres farem com que... Ja tinc un assento per seure-hi tot aquí, eh? Si tens d'esperar millor no passa res. Ah, sí, collons. Sí, home, tu. Va, vinga, doncs, va, farem com qui ren. Bueno, Josep, jo ara quan passin, picaré aquí el bocoi, eh? Home, ja estic al tanto. Va, que et sembla que ja arriben. Ja arriben, va, dissimulem. Hòstia, quin ninot aquí, quin emprit. Hòstia, té molta cosa, aquesta home. Com vos? Cap allà. Bon dia. Bon dia. Què tal? I tu, és un senyoriu, eh? Per Sant d'Argelaguer. Com un mico. I ho va parir. Té molt ben parit, això. Iaaaaah! Ja! Hòstia! Ja fan parir, pensava que era una altra mal. Ja és com us ho he dit, que funciona, això. Funciona, sí. Ja us he explicat que em vaig trencar el tendó d'Aquiles. He estat 3 mesos sense caminar. He fet una cosa que mai pensava que podia fer. He comprat un ordenador. Ah, sí? I una fotocopiadora. Mai havia pensat jo que havia de fer servir aquestes coses. Ei. Va estar 3 mesos a casa sense poder sortir, ni caminar. Vaig pensar, aquest temps l'aprofitaràs per escriure les seves memòries. I com que tinc un net de 8 anys,
representa, ell ho explica. Es titula El meu avi i l'home de les cabanyes. Representa que ell ho escriu. Ho escriu ell i explica tota la història. Explica tota la meva història de 45 anys. Collons són aquells dos animals, no els he perdut de vista. Esclar, no saps mai si n'hi ha un que si n'hi ha dos, perquè tots dos són iguals. Algun dia han deixat les americanes aquí. Deuen ser per aquí, no? Ja, em deixen buitar aquí aquesta finestra. Què collons hi cardeu aquí? Que penses que això és un taxi o què? Anem què hi feu aquí? Anem en cotxe, Josep. En cotxe? Ei, home. D'aquí, ja, que hi fot un cotxe, aquí dins? Sí, mira, d'aquí és un record que tinc. Ah, sí? Sí. Ah, és aquell 4L que ens deia abans. Sí, però guaita, us cardeu, si marxeu amb aquest cotxe, us fotran una munta perquè ha marxat la barraca i tot, eh? Sí, no, perquè anem carregats, tot, eh? Amb l'alçada que porta això, si hi ha algun pont, quedeu enganxats, eh? Tu, però és ben parit, això. Bé, no anem cap a Olot, nosaltres. Sí, anem a Olot. Aquest cotxe és el que feia servir vostè per portar les estres, sí, no? Sí, tots els pedres i els pals i tot això. Home, dur, això. Ja el tinc com a record aquí, perquè, esclar, aquí... Tenco la finestra i no es veu que hi ha el cotxe aquí dins. Perquè no puc passar abandonat aquí ni res. Queda protegit. Clar, tu el deixes abandonat aquí i llavors representa aquesta terra. En canvi, aquí no fa cap mal efecte. Bueno, Josep, doncs bueno, encantats d'haver-lo conegut, ha anat molt bé això, igualment, eh? Igualment, doncs. Marxem. Vale, doncs tanco la porta i adéu. Adéu. Tu poc arrenca, això. Ah, ja. Josep! Ega! Josep! Què passa? Tu, que no podem marxar nosaltres ara aquí. No esteu bé aquí dintre? No, estem bé. Aquest dia n'hi va haver dos que s'hi van quedar a dormir. Oh, collons, haurem de fer el mateix, doncs. No podem marxar, eh? Home, espera't, ja. Ja. Em podria fotre alguna putada, jo. Perquè tot aquest dematí que m'esteu putejant. I si us deixés aquí tancats per uns quants dies... Tu, i no podíem marxar per alt, no? No, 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 aquí heu de sortir per la finestra. Estem ben tancats. Sí, doncs com ho hem de fer això ara? Vinga, va, obro... Aneu cap a Olot... Va. I no, vinga, pas aquí més a tocar els collons.